Hola, molt bona vesprada. Estem així, en el Palau Ducal de Gandia, per a parlar d'un altre assumpte interessant, el test de magazine a Telesafor. Anem a parlar d'un instrument molt particular i també que emet una música molt particular, l'orgue, que al llarg de la seva història, així a Gandia, ha tingut relació amb la Col·legiata, però també amb aquest emblemàtic edifici històric, amb el Palau Ducal. Per això hem vingut així per a parlar amb una persona que la seva vida està relacionada directament amb l'orgue. Anem a parlar de la possibilitat de recuperar la presència física de l'orgue així a la ciutat de Gandia. Anem a fer una entradeta amb aquest vídeo. Bé, jo estem així preparats en el Palau Ducal, ja ho hem dit, un edifici que està molt vinculat amb l'orgue, l'instrument que va ser el protagonista en aquest test de magazine a Telesafor. I és d'ella que anem a entrevistar una persona que pràcticament ha dedicat la seva vida a la música que és des de l'orgue, la seva llarga trajectòria formativa com a docent i també oferint concerts. Parlem de Juan Manuel Lloret. Juan Manuel, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, professor de música d'improvisació en el Conservatori Superior de Música de València. Però vostè és d'ací de Gandia, veritat? Sí, nascut a Benidorm, però als 9 anys em vaig vindre a viure a Gandia. Porto tota la vida pràcticament en Gandia. Parlem de l'orgue, perquè comentàvem, així en el Palau Ducal va haver un dels orgues que hi havia allà fa molts anys, ara es comentava vostè, i en la Col·legiata també hi havia, veritat? Sí, me consta pues, a través de la revista Cabanilles, que és la revista Amics de l'Orgue, es diu Acao, té alguns, bueno, en alguns dels capítols d'aquesta revista, bueno, són, a voltes són també monogràfics, bueno, pues, aquesta revista, pues ens parla de que la Col·legiata va tindre els seus orgues de tubs al llarg de la història. També va tindre orgue el Palau Ducal i també va tindre orgue en les Escolàpies, en l'església de les Escoles Pies de Gandia. I van acabar cremats. Sí, concretament en la Col·legiata, pues, en la Guerra Civil, pues, en l'any 36, en agost, que va tindre la Col·legiata tres incendis, es va cremar el... crec que va ser el 4 d'agost, l'orgue de tubs. I després en el Palau Ducal es va inaugurar un orgue l'any 30, si no m'enganya, l'any 30, i, clar, i es va cremar també l'any 36, també en el mes d'agost. Dir que l'últim orgue que va tindre la Col·legiata va ser de... bueno, començar a construir-se l'any 1733, i va perir en la Guerra Civil de l'any 36, o sigui que aquest orgue almenys va tindre una vida de dos segles. Sí. El que va ser una pena va ser molt trist el del Palau Ducal, perquè va durar pues, al voltant de 6 anys. Poc anys. Clar, i arribem a l'actualitat. Actualment a Gandia, i això per la reivindicació que té vostè com a expert en l'orgue, no té l'espai, no està present a la ciutat de Gandia. No, és molt trist perquè tot això és cultura també i és un instrument molt bonic i molt meravellós i la gent a voltes amics que van per tot arreu, jo que sé, per Europa i visiten catedrals, pues, sempre em comenten gent. Sempre ma pare, quan entro a una catedral,
a veure l'orgue. I sí, sobretot quan veuen que tenen la sort d'estar l'organista tocant, doncs diuen que és una meravella. I entonces la presència no està. Només en tota la comarca de la Safor només hi ha un orgue de tubs, que és en Santa Maria d'Oliva. Bé, és un orgue ja que... Bé, és un orgue que no està mal, però vull dir, no és una qualitat. Ara, com se construeixen orgues nous, i, pensé que en la Safor li fa falta, i pensé més en la capital de la Safor, en Gandia, que es pugui fer algun dia un gran orgue de tubs. Clar, tot això depèn dels polítics? Sí, dels polítics sobretot, perquè clar, la manera més fàcil d'abordar aquest tema és de dir que, pues, bueno, que es guera de... pues, això, els polítics es comprometeren a dir anem a fer-ho, no? L'orgue. Clar, jo a voltes, bueno, pense que hi ha quatre possibilitats. Una, a modo de, vamos, que això és impossible, dir, com no siga que siguem una associació i xuant un dècim, pues ens toquen la loteria i fem l'orgue, i s'ha descartat perquè això és molt difícil. Segon, que el fer el poble, és dir, entre entitats, jo que s'ajunta a majors del mandat, les falles, s'involucren moltes associacions de Gandia. Tercera, que és com va passar en Pedreguer, pues que tingueren la sort que mos esguera un empresari o el que sigui, dir que hi van els diners per a l'orgue. L'orgue de Pedreguer es va inaugurar l'any 97, i es poden fer sempre un cicle de concerts en el mes d'octubre, i se'n fan 5 o 6 concerts. A voltes també agafa un divendres del mes de novembre. I porten 20 anys ininterrompidament, a pesar de que va estar la crisi, sobretot l'any 2010, etc., s'han fet ininterrompidament els concerts. L'orgue de Pedreguer va ser una donació d'un empresari de lli de Pedreguer, que va donar, suposo jo, com tardaria igual un any almenys o dos en fer-se, pues, que donaria els diners cap al voltant, pues, l'any 95, però es va inaugurar en el 97. I portem, pues, això, 21 anys en Pedreguer, que es fan sempre un cicle de concerts. L'orgue també és un instrument que no sol és pas concerts, serveix, o millor dit, o al revés, a banda de servir per a estar present en tot l'any, diguem, litúrgic, en les celebracions més importants, els Nadals, l'Advent, els Nadals, la Pasqua, etc. No? Sí. Sobretot vull que la gent sàpiga que no només és per un tema, diguem, religiós, sinó que és un instrument sacre per excel·lència, però també és un instrument de concert. No, a més, estem parlant de cultura. A més, la música que emet l'orgue és particular, és encisadora, podríem dir, envolta i t'atrapa, és una meravella. Sí, és de veres. L'orgue és que, bueno, al llarg de la història també se li ha dit que és el rei dels instruments, però no per alardejar ni res, simplement perquè és com, per la gent que no s'està escoltant ara, pues és explicar-los que és un instrument que és com si tu tingués una banda. Cada té uns registres, que són uns tiradors, i quan traus un tirador d'estos, pues igual posa oboe, o posa fagot, o posa... Entonces és com si s'hagués tinguem present al teu costat tota una banda. Entonces és un òrgan, sí, que el so és quan traus, per exemple, el pleno, o traus el tuti, i clar, també la gent a vegades desconeix que l'òrgan és un instrument que pot tindre un teclat, dos teclats, tres, quatre, i també té tot un pedalier, que és un teclat en els peus, que té 2 octaves i mitja, i també es toca això amb mans i peus, aquest instrument. Tornem un poc a la banda, a la part d'esta reivindicativa, per aquesta no presència actualment de l'orgue a la ciutat de Gandia, i les moltes possibilitats que podrien... I vostè, en aquest sentit, ja porta un temps treballant i cridant diverses portes per a fer realitat aquest somni que té vostè com a expert en orgue, i que Gandia tinga aquesta presència en el món de l'orgue. Vostè ja porta un temps treballant-ho, intentant. Sí, vaig fer una primera intentona fa 5 anys, perquè vaig tenir també la sort o el plaer d'inaugurar l'orgue de la catedral de Segor, i clar, es va fer un vídeo, es va editar un vídeo del concert, es va fer una llança igual al voltant de 1.000 vídeos, també de 1.000... pues, diguem, un dossier, uns llibrets d'igual 30 i pico fulls, etc. I jo el que el vaig fer és em vaig portar cap a Gandia vora 100 i es vaig repartir, pues, des de persones molt senzilles, de persones que tenen, pues, jo que sé, que entenen o són més sensibles a aquests temes, fins jo el que volia és que la gent prengués consciència que això seria molt bonic per a Gandia, molt interessant, i ho donava tant a polítics o amistats que veia pel carrer.
perquè sols volia que prengueren consciència de mireu això que meravellós és i que bonic seria per a Gandia. Però de moment no hi ha resposta. Sí que em consta que en alguna reunió algun partit va dir, van comentar, mireu això m'ho ha donat Juanma, això pot ser interessant per a Gandia, però es va quedar ahí. I voluntat política no sé si n'hi ha, però ara, al inaugurar un altre orgue, que és el de Cases Baixes, el 6 de desembre, he tornat a fer el mateix, bueno, estic començant, ho repartim més encara a ciutadans i amics que encara els polítics, encara repartir als polítics, i voldria que prengueren consciència que seria molt bonic i molt meravellós, perquè tot això és cultura i tot això fa bé, més que mal, és dir, tot és positiu i és enriquidor, o sigui, jo crec que per la ciutat de Gandia és interessant. Ja també a voltes pense que no l'orgue, ja a voltes he pensat en instruments com l'arpa, dic, per què en totes les afors no tenim gent que musisca algun arpista titulat? I a vegades pense perquè no s'han donat les condicions i tenen que haver-ho treballat, és a dir, o bé les societats musicals haver demanat pues, una subvenció per a comprar una arpa o haver fet una llista d'espera perquè la gent que estigui interessada en aquest instrument, perquè te veus ciutats com Cullera o com Llíria pues, tenen arpistes, no obstant és un instrument com l'orgue, no estudia molta gent aquests instruments, arpa com orgue. Som a voltes, pense que com si fóssim uns bichos raros, perquè pràcticament en els dits de la mà poden dir que estan comptats els organistes en la Comunitat Valenciana que tinguin el títol superior. Però, i això per què? Pues no ho sé, també és un... No sé, quizá, no sé, la demanda... no ho sé, però per exemple, clar, les bandes necessiten tindre molts clarinets, perquè una banda també sona, saxofons, etcètera, no? I sempre passa com en les orquestes, el que més hi ha són violins. Sí. Però l'orgue és un instrument, clar, pràcticament de, o sea, litúrgic i de concert, i evidentment pues, no és com, pues, com altres instruments, que sí. L'estudien, la veritat, l'estudien molt poqueta gent. Clar, això vol dir que si tinguérem així un orgue Gandia, tal vegada hi hauria gent, més gent interessada. Clar, a mi una de les coses que m'il·lusiona, perquè... A mi una de les coses que m'il·lusiona és que si es fera realitat l'orgue, a mi m'encantaria si, en fi, els polítics o qui feren l'orgue volguessin que jo m'encarregara d'aquest orgue, fos l'organista titular, per dir-ho així, d'un orgue sin Gandia, pues a mi el que m'agradaria fer és parlar amb gent que estigui fent el professional de piano i que veguessin l'orgue, i si a veure si algú els interessarà estudiar aquesta carrera. Perquè jo, per exemple, el títol superior de piano no el tinc. El vaig sacrificar un poc, diguem, perquè jo ja estava també fent musicologia en aquell temps i estava ja començant l'orgue. Entonces vaig dir o piano o orgue, entonces em vaig decantar per l'orgue. I no m'ha repetit la vida. És a dir, diguem, tampoc no he perdut, diguem, el nivell X que puc tindre jo en dits, de més agilitat, no? O el que siga. No ho ha perdut perquè si m'ho hauria passat a un altre instrument com el clarinet, doncs pues, ho hauria abandonat el piano. Però les artes del món de tecles no has deixat mai de tocar. Entonces, diguem, no he perdut, diguem, en dits, diguem. Ah, anem a veure, perquè a fer referència, així tenim este llibret que va dir que va ser en la benedicció del nou orgue de l'Església de Salvador de Cases Baixes i el concert inaugural. Aquest és el llibret que diu que ens ha aportat, va ser el passat dia 6 de desembre, i ahir Juan Manuel va tindre una actuació. Anem a veure aquest vídeo.
Doncs bé, acabem de veure, Juan Manuel, aquest moment que va ser el passat dia 6 en Cases Baixes, en aquesta inauguració, benedicció del nou òrgan de l'Església de Salvador i el concert inaugural. Per cert, com va anar aquest concert? Qui vau participar? Va ser un concert que es va omplir l'església de gom a gom, com diguem, i bé, va estar molt bé, és a dir, un concert va durar al voltant d'una hora i quart, i amb la presència del senyor cardenal, don Antonio Canizares, i els que, diguem, els benefactors de l'orgue, els que l'han pagat, clar, els hermanos Blasco Aguilar. Són també els mateixos senyors que van pagar l'orgue de la catedral de Segovia. El concert va ser un èxit perquè la gent del poble es va agradar molt i van participar a banda de tocar jo l'orgue al llarg de tot el concert. Hi havia peces que eren acompanyant a una soprano, o acompanyant també a soprano i violí, i una mezzo. Eren la meva dona, Maria Kotarenko, una soprano lituana, que és Nadia Kasaeva, i l'orgue pues, l'ha fet un xic que és cubà, i que va vindre ací a Espanya ja fa anys, i va estudiar en Barcelona, en el taller de Blancafort. I ja ha fet un grapat d'orgues molt interessants. Els últims que ha fet és el de la catedral de Segor i este que acaben d'inaugurar el dia 6 de desembre. Podria ser qui farà el futur orgue de Gandia? Pues a mi m'agrada molt com els fa. És a dir, organers no és que abunden, organistes també no són molts, però organers hi ha factories d'orgues en Espanya. Si no m'enganya, en Palència, en l'orgue que hi ha en Benidorm, diguem, està l'església del poble de Benidorm, que separa, diguem, la platja del Ponente de la de Llevant, crec que és l'església de Sant Jaume i Sant Anna. Hi ha un orgue de tubs que es va fer ja fa uns quants anys i estos es van fer uns acitores, crec que són de Palència. En València s'han fet orgues també pues, d'uns organers que estan en Cuenca, és a dir, organeries n'hi ha, no moltes, però n'hi ha. I este xic té la seva organeria, el seu taller, en Villel, un poble que crec que està a 5 o 10 quilòmetres de Teruel, i treballa molt bé, l'únic que puc dir que treballa molt bé, li diuen Carlos Álvarez. I no sé, quin seria el lloc ideal, el lloc que es proposaria per a instal·lar el nou orgue ací a Gandia? Clar, lo ideal seria que fora la col·legiata, com a, diguem, església mare, diguem, de Gandia, no? Perquè en la col·legiata ixen o partixen pues, molts aconteciments de l'any, no? Litúrgic, hi ha aconteciments que, clar, cada parròquia fa el seu, no? Quan ve el tríduo sacre, pues, cada església fa la cena del Senyor, la vigília pasqual, però hi ha també processons que ixen només des de la col·legiata, que és la Mare de Déu dels Desemparats, no? El Corpus, etc. I també pues, és molt bonic i interessant que l'orgue es fera en la col·legiata. No? Deurien de tindre alguna altra església que més, algun orgue, més per recuperar un poc, bueno, recuperar el patrimoni, no sé si es podria així, perquè clar, tot això es va cremar, però sí que tornaren a tindre un orgue. O quizás si el dia demà es fa un orgue en la col·legiata, quizás anima algun pàrroco a dir, pues, o en Palacio també a tindre uno, perquè per això Palacio també va tindre el seu orgue, o les escoles pies. El Palau on estem ara mateix, al Palau Ducal, que la veritat és que estem parlant d'un instrument a més que ens porta a èpoques històriques, té moments històrics especials relacionat amb un context històric i recuperar-lo per a la ciutat de Gandia, siga així en el Palau Ducal o siga en la col·legiata, la veritat és que seria tot un luxe. I Juan Manuel, ara estan les eleccions ahir al caure, podríem prendre nota, els representants polítics. Sí, de fet jo he ensenyat el vídeo i a voltes per la nit parlant amb un polític i me n'anava cap a casa, m'ha tropeçat en un altre, un altre. A voltes m'han proposat ser, ho dic anecdòticament, espero que no sentem el que ho comenté ara per televisió, però dic, Juan, me vota'm que anem a fer l'orgue i tal. Jo confio en ells, dic, jo el meu vot és insignificant perquè sóc una persona més. I no estant jo estic vivint fa 4 o 5 anys en València i pel tema del col·legi... Que no votes. Clar, jo us vaig dir, mira, no vaig a votar a ningú perquè no...
són municipals, sí, però més els honraria que no fos un tema de dir, mira, vota'm o a veure si me pots aconseguir gent que vota aquest partit. Jo crec que m'ha tropeçat amics, perquè jo es conec a tots els polítics i ells crec que també me coneixen a mi. I des de partits que estan, diguem, en les antípodes, en uns d'altres, me van dir sí, seria interessant. I jo no vaig ni a fer ningú tipus de campanya de parlar amics, voteu a esto, voteu a aquest, no. Jo penso que és una cosa que hauríem d'estar tots i units, perquè, clar, les guerres són molt tristes, no?, per a tots, no? I penso que encara que dius que se diu que guanya algú en la guerra, en una guerra civil crec que la perdem tots, no?, perquè es mata entre gent de la mateixa idiosincràsia, etc. I entonces jo crec que l'orgue seria un orgue també bonic, pues, per la pau, no?, perquè no es torna a repetir mai la història, no? Ja no dic en Espanya, en altres països, no? És molt trist quan s'enfronten, sobretot, gent d'un mateix país, no? D'una mateixa nació. Per tant, jo penso que l'orgue també seria molt bonic, pues, fer una reivindicació que fos un orgue, pues, per la cultura, per la pau, de germanor, no?, que unisca, que més que desunisca. A vegades he tingut alguna crítica dient, sí, l'orgue, pues, que s'ho paga l'Església, tal, que... I jo penso que és que pensarien aquestes persones que l'orgue només és per la litúrgia, tal, però l'orgue es torna a repetir, és un instrument de concert. I més que mal podria fer molt de bé a la ciutat, i també el turisme que poguera vindre podríem veure l'orgue, inclús ensenyar-lo per dins, veure que estups que té, perquè l'orgue d'este de Cases Baixes, en Racó de Mus, té al voltant de 1.400 i pico tubs, i és molt interessant. Sí, és tot un atractiu, i a més estem parlant de cultura musical en definitiva, i això no té color polític. Juan Manuel, de Benredrà, un gran dia, que és professor d'improvisació en el Conservatori Superior de Música de València. Què es treballa en aquesta matèria d'improvisació? Què és això? Sí, bueno, la improvisació és un camp molt extens perquè, clar, ensenyem als alumnes de piano i d'altres instruments a com improvisar. A vegades basat en uns patrons rítmics o uns patrons harmònics, però o també una improvisació molt lliure, que no sigui sols llegir una partitura perquè uno està estudiant un estudi de Chopin o un estudi de Rachmaninoff, etc., sinó el poder, pues, com el jazz. És a dir, jo pense a vegades que si Bach està que era en el segle XXI, jo crec que seria un gran pianista de jazz. O sea, perquè, clar, Bach, a pesar d'haver composat molt en la seva vida, sobretot improvisava molt a l'orgue. I cada improvisació d'ell es podia plasmar en una gran obra. També es deia que Bruckner improvisava molt bé a l'orgue. Els grans compositors també de l'època barroca i també en el romanticisme, algú que altre, han sigut grans organistes i a banda de compositors. I l'improvisació, això és un camp molt estès, perquè jo en el Conservatori Superior de Música de València els ensenyo a improvisar en música barroca, en música romàntica, un poc de música espanyola i jazz també, perquè tinc coneixements de jazz. No tinc uns coneixements molt extensos de jazz, però sé també improvisar en jazz, i llavors el que sé ho transmetis als meus alumnes. A més, la música barroca, ara que he dit aquest concepte, és molt particular, s'identifica de seguida i té aquest encant particular, especial. Però la pregunta és, per què l'orgue? Estudia música, piano, i com acaba vostè tan directament relacionat amb l'orgue? Pues, jo estava en la col·legiata quan tenia 16 anys i mon pare també cantava en un cor en la col·legiata de Gandia, en la Seu, i estava per entonces un organista que era, si bé recordo, crec que Domingo o Domínguez. Ara no me recordo el nom, si era Pepe Domínguez, però... Bueno, i este home, pues res, quan assajava en l'orgue, que era clar, era un orgue elèctric, no era un orgue de tubos, i, pues no sé, a mi m'agradava molt el so de l'orgue i vaig començar a aficionar-me. I com jo ja estava, ja havia acabat el professional d'orgue, estava començant el superior, vaig acabar el professional de piano, estava començant el superior de piano, em vaig apuntar, volia entrar en violí, però el violí no hi havia places, i llavors va ser cosa del destí que dic, mira, pues l'orgue, m'agradava molt el so i, no sé, i l'acompanyament en la litúrgia, tot. I va ser un encert. Sí, perquè torno a repetir, jo com he dit abans, el superior de piano no el vaig acabar. Tinc el meu instrument titulat superior, en el que estic titulat superior és l'orgue. I no m'arrepentiré en la vida, és a dir, que ojalà haurà fet els dos, no? És a dir, però, no sé, si haurà tingut que triar, com va ser,
en vez de cantar aquest instrument, sempre està content, no m'arrepentiré en la vida de... Vamos, de ser organista, sobretot. Vostè, tornant ja per a finalitzar aquesta xerradeta, tornant a aquesta part reivindicativa a qui corresponda, als polítics, que és de qui depèn, sobretot, tirar una espenta a aquesta demanda de la presència de l'orgue que torne a la ciutat de Gandia. Vostè té unes esperances que això serà realitat. És positiu. Espera que hi hagi una resposta i que es faci realitat aquest somni de retornar l'orgue físicament a la ciutat de Gandia? Jo espero que sí. Jo no voldria morir-me sense veure un orgue. Encara que jo no fos organista, que jo estigués allà o fet un huelet i no... Perquè l'orgue, si es fa un orgue en la col·legiata, l'orgue ni és meu ni és de ningú. L'orgue és de tots. L'orgue seria per fer... Això, una escola d'organistes, gent que volguera passar-se a aquesta carrera, sobretot, clar, tenen que ser pianistes, gent que ja tenen un nivell de piano. I clar, hi hagueren més titulats el diamant, perquè, clar, els hermanos Blasco sempre m'emociona quan diuen, tant en la inauguració de l'orgue de la catedral com de l'orgue de la col·legiata, diuen, dic, nosotros nos moriremos, lo dicen en castellà, ho dic en castellà com dient, nosotros nos moriremos, un dia no estaremos aquí, però l'òrgano continuarà. Entonces, a no ser que hi hagi una altra contienda, una altra guerra, jo què sé, pues, l'últim de la col·legiata va durar 2 segles, pues, igual ve l'any 2500 i ahí està l'òrgue per a Gandia. Sé que me consta, perquè jo he parlat en Don Ángel San Eugenio, l'abat de la col·legiata de Gandia, i em va dir que ell és molt amant, sobretot de la música, a banda de la música clàssica, sobretot m'ho deia, fa poc xerrant amb ell, em deia que sobretot amant de la música d'orgue. I ell em va comentar, diu, Juan Manuel, si pots transmetre que jo estic esperançador i amb molta il·lusió de que aquest orgue se faci algun dia a la col·legiata, i molt il·lusionat i esperant que algun dia siga una realitat. El que vol és menys paraules i més fets, que pugui ser una realitat el dia demà. Perfecte. Perquè és a benefici de tots, guanyen tots, no per ningú. Efectivament, sempre això és el que té la cultura, i en aquest cas la cultura musical, la cultura de l'orgue, que és un interès general i tots hi sim guanyant. Moltes gràcies, Juan Manuel Lloret, per estar així a nosaltres, els detes de Magazine a Telesafor, ha estat un plaer, i esperem anar a la inauguració, al concert inaugural d'aquest orgue a la ciutat de Gandia, més pront o més tard, esperem que arribi el moment. Moltes gràcies per donar-me l'oportunitat de poder parlar d'aquest instrument i de fer un cridament a la societat gandiana de que aquesta història de poder fer en realitat un orgue a la ciutat de Gandia que siga molt interessant. Jo penso que faig aquest cridament per a que prenguin consciència, que és bonic i és positiu. Fins una pròxima. Vinga, moltes gràcies. Fins a la pròxima. Ja sabem, aquesta és l'aportació que volíem fer en el test de Magazine a Telesafor per a aquest retorn de l'orgue a la ciutat de Gandia, que recupera aquesta part important de la seva història a través de la música i concretament de la música que ix des de l'orgue gràcies a persones com Juan Manuel Lloret. Per nostra part, no res més. Hem dedicat aquest test de Magazine a un instrument especial en un lloc especial, com és el Palau Ducal de Gandia. Fins al pròxim magazín, així a Telesafor.